Aquí va començar a ploure el diumenge, que era l'últim dia de festes majors. Aquí a l'aldea ens van caure en 2 dies més de 200 litros per metre quadrat. Jo no havia vist mai tanta aigua així. El litoral lo tenim destrossat totalment. El poble estava completament inundat, pràcticament totes les comunicacions tancades, l'aigua arribava fins a la mateixa porta de l'Ajuntament i estava tot inundat. Els camins van ser intransitables. Aquí vam tindre verdaderament problemes. Aquí sí, els camins. Més enllà de que el servei d'aigua en alguns municipis estava afectat per la falta de subministre elèctric, en altres on el servei d'aigua no estava afectat, també ens vam recolzar mitjançant els recursos que poguéssim per donar un cop de mà, perquè la situació era bastant dramàtica en tota la costa. A mi em va trucar el Dani Colilla, que li he d'agrair molt, que ells estaven aquí per al que necessitéssim. L'endemà del dia més fort, penso que va ser el dimecres, em va trucar el Daniel, a part d'interessar-se amb el municipi, em va oferir la possibilitat de col·laboració. Li vaig dir, doncs mira, ens vens com en ell el dit. Jo li vaig dir, Dani, recullo la teva suggerència, ajuda-mos per favor, i sí, ells van enviar una retroexcavadora i un camió. Per part de Sobrera ens van facilitar un camió cisterna i la veritat que a nosaltres ens va ser molt més fàcil poder tornar a la normalitat i jo també, ja saben ells que estic molt agraït i així els ho vaig fer arribar. En moments així és molt bo. És molt d'agrair l'ajuda que et puguen donar. Estant en aquell lloc i ell va fent allò és molt d'agrair, sí.